Així que comencem. Benvolgudes famílies, professors i especialment a vosaltres, estimats graduats. Avui celebrem que heu superat una de les etapes més importants de la vostra vida acadèmica. I ho heu fet malgrat tot. I quan dic tot, vull dir realment tot. En aquest centre, amb el seu encant rústic, que ha estat el vostre camp de batalla i heu sobreviscut. Però malgrat els obstacles físics i estructurals, heu de reconèixer que vivim en un temps de canvi i millora. Comparat amb altres èpoques, avui tenim una societat més oberta i inclusiva on ens podem expressar-nos amb més llibertat i seguretat. Per ara, que no se fa aquesta molt bé la cosa, Ara, encara estem vivint un moment on la diversitat es celebra i vosaltres sou els pioners d'aquesta nova era. Cada un de vosaltres ha contribuït a fer del nostre, d'este centre, un lloc més acollidor i respectuós per a tothom, independentment de si vos cau una persiana al cap, Això ja no serà culpa vostra. Així que, enhorabona! Heu sobreviscut a la jungla del vostre centre educatiu i esteu preparats per a conquerir el món. Recordeu sempre els moments divertits, les amistats inoblidables i les lliçons apreses. Esteu preparats per a qualsevol cosa que la vida us presente. Lo de trobar un bon pis de lloguer una vegada sortiu d'aquí ja serà una altra cosa, una altra batalla. Però endavant, graduats, el futur és vostre i és molt més brillant que qualsevol fluorescent d'este gimnàs. Bé, comencem. Doncs vinga, començarem. Aquí vos agrupareu, una vegada jo diga al grup que anem a cridar, cridareu al vostre tutor i vosaltres us preparareu i vos aniré anomenant d'un en un, anireu fent la passarel·la, el lluïu-vos, no tingueu pressa, tampoc vos quedeu parats, no tingueu pressa i cuidado, aneu en compte en els escalonets que n'hi ha d'ací, perquè n'hi ha el primer tira que te vas, però el segon així hi ha un escalonet que és una mica traïdor, així que cuidadet. Anem per aquí, així vos esperarà la directora i el vostre tutor o tutora i vos feu una foto amb ells mentre vos fiquin la beca, vos donen el diploma i vos feu una foto els tres. Important, que no vos tinguin que anar a buscar el vostre tutor per tornar a fer la foto, I la fotògrafa està ahí preparada per a vosaltres, per a fer-vos la foto que sortiu guapos, que esteu aquí per això. I una vegada ja vos feu la foto individual, vos fiqueu en grup aquí detrás. I després ja, si el vostre grup vol, feu un discurs, ja, per allà el de colofó, però el discurs, per favor, curtet. Curtet. El feu després i ja el feu amb paciència, ja vos feu les fotos en ells, us feu besitos, i us quedeu en ells i jo què sé, feu el que vos dona. Jo ja no me fico en això. Pues vinga, jo ja he trencat el gel, però aquí qui té que vindre a trencar el gel i a fer un discurs com cal és la vostra directora, Rosa Biosca. Un fort aplaudiment per a ella. Benvolgut alumnat, famílies, amigues i amics, docents i comunitat educativa d'Elies Ramoncí, bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a l'acte de graduació de segon de batxillerat i de cicles formatius. A diferència de la graduació de l'alumnat de quart d'ESO, celebrada ahir, les persones que avui rebeu l'ordre i la beca són ja adultes, a excepció de la formació professional bàsica. I sí o sí, la majoria de vosaltres emprendreu camins vitals que vos portaran més o menys lluny, física, acadèmica i o laboralment. Ara sí, tanqueu una etapa i al mateix temps, indefugiblement, travesseu el llindar d'esta porta per veure que hi ha a l'altre costat. Tranquils, no és l'abisme, és el món, no és la vida. Un món complex, canviant, ple de reptes, d'aventures, coneixences i incerteses.
No tingueu por, sigueu valentes i valents i feu front a aquesta nova dimensió amb determinació, coneixements, capacitat de sacrifici i dignitat. Permeteu-me dedicar unes paraules a l'alumnat de segon de batxillerat. Us he de dir que sou uns cracs i unes cracs. Heu fet un paper magnífic en les proves d'accés a la universitat, millorant la mitjana del curs passat, i això que vos presentàveu bastants més alumnes. Felicitats! Com a centre, estem molt orgullosos i orgulloses de tots vosaltres i tenim la confiança que les vostres capacitats, junt amb el vostre afany i valors personals, faran que aconseguiu metes importants. Potser espereu que diga que podreu amb tot, que tot allò és possible, que tot és possible, que aconseguireu tot allò que us proposeu. Doncs no, molt probablement no serà així. Ara bé, heu de mirar amunt, molt amunt, tan amunt com la vostra determinació permeta. I durant el camí anar aprenent del que la vida vos posarà per davant, assumint plans B o C o D, els que calga, i des del convenciment que ho esteu fent bé. Sentiu-vos satisfets de vosaltres mateixos, que la vida no sempre ve de cara. Alumnat de cicles formatius, vos he de confessar que cada dia estic més convençuda de la importància de la formació professional. No està prou reconeguda a nivell social i cal fer un intens treball de pedagogia i difusió per a visibilitzar aquests estudis fonamentals per a tenir una adequada estructura social. Enguany, la tasca directiva m'ha permès aprofundir en el treball que porteu a terme i m'he convençut de que sou molt necessaris. Vos he vist exposant programes de millora per al municipi, fent aprenentatge de servei amb la tercera edat, animant infants de 0 a 3 anys i també treballant per al centre, en mediacions escolars i fent seguiment a alumnat amb dificultats. I com qui no vol la cosa, alguns vos heu presentat a la part específica de l'ESPAU i heu afegit algun punt més o dècimes a la vostra nota d'accés a grau. Sou uns lluitadors i esperem haver-vos pogut fer sentir tan reconeguts com vos mereixeu. Vos dediqueu al que vos dediqueu, el que sí serà important és que ho feu bé, que sigueu professionals i que exerciu el vostre paper com a ciutadans sense perdre de vista valors personals de respecte cap a la diferència, d'empatia cap a les víctimes d'injustícia i d'estima cap a la condició humana. Sigueu bones persones, perquè amb bons gestos i bones paraules s'arriba més lluny. Vos desitjo de tot cor que gaudiu del camí i que feu d'este món, o d'este país, o d'este poble, un lloc d'entesa i de pau. Els vostres gestos parlaran per vosaltres. Demostrar gratitud també és un d'estos gestos, i ara em toca donar les gràcies a mi. Gràcies, AMPA. Sou molt grans, sou fonamentals per al centre. La vostra implicació és digna d'elogi en els temps d'individualitats que estem vivint. Infinites gràcies. Gràcies, docents, per la vostra dedicació. Esteu fent un treball que cada dia se'ns complica més. Més burocràcia, més exigències. La vostra implicació personal va sovint molt més enllà d'allò que se'ns demana. Sou unes grans persones i uns grans professionals. I gràcies, com no pot ser d'altra manera, a les famílies. Famílies que assumiu el fet educatiu, que ensenyeu valors als vostres fills i filles i que enteneu que en el món de l'ensenyament, si anem junts, fem més força. Gaudim de l'acte i deixem ara el pas als autèntics protagonistes, els alumnes. Moltes gràcies. A mi m'agradaria donar agraïments a la brigada i també a la jardineria que han estat els que han fet part d'aquest escenari i sobretot una altra vegada, Rosa ja ho ha dit, però un fortíssim aplaudiment per a la gent de l'AMPA que s'ho mereix una altra vegada. Però, si els voleu ajudar de veritat, al final d'aquest acte, jo us ho tornaré a recordar, per favor, arreplegareu totes les cadires i les deixareu al fons, no és broma, Fa gràcia, però al final jo us ho tornaré a recordar, d'acord? I també us vull recordar una coseta. Alguns alumnes de batxillerat han tret matrícula d'honor i per a que no vos dormigueu molt, jo he pensat que els podríem fer una onada, els que ja heu vingut altres vegades, jo ja sabeu que faig aquestes coses.
Així que ho provem una vegada i si no pega a trencar una mica tal i després ja a l'hora de la veritat ja ho tindreu assajat, ¿vale? Així que quan diga matrícula d'honor, a la de 1, a la de 2, a la de 3... Molt bé, veig que això ja ho teniu vosaltres per mà. Així que anem a començar. Tenim el primer grup, que és Integració Social. Jo no la repetim, a través d'aquest grup ja no la repetim, però... Anem amb el grup d'Integració Social i cridem el seu tutor, Cisco Muñoz. Farem per sorpresa. Doncs si ja esteu preparats, cridem a la primera graduada. Ella és la Miae Abacar El Fauri. Melissa Álvarez Sepúlveda. Continuem amb Elina Anglès Domènech. Chamorro Rodríguez. Seguim amb Laura Coll Gellida, que tampoc ha vingut, Lana de Baez. Fadel. Fernández Maura. Valentina García Arias. García Marín. Intentem veir el passadís mentre estan passant els graduats, per favor. Nadine Gómez Asta.
Miriam González Cifre. Vedat Carubat. Dana Lorente Terrón. Irache Martín Soto. Dina Maura Añó. No ha vingut. Carolina Ana Moreno. Eva Pallarés Bel. Ariadna Pérez García. Claudia Puñana Martínez. Marina Puchal González. Rosales Reverte. Seguim amb Mireia Segura Adell.
que no ha vingut, així que ja tenim tot el grup a ser a l'escenari. A la foto de grup. Passa a Eva, la fotògrafa, una d'ella. Abans de desmuntar, jo crec que tenen unes paraules aquí preparades. Algunes companyes us volen dedicar unes parauletes. Tranquilo. Bona vesprada a tots i a totes, professorat, familiars i sobretot els nostres companyes i companys de classe. Avui és un dia molt especial perquè estem celebrant la nostra graduació. Un moment que el primer dia de classe, com vam entrar, estava molt lluny, però que ara estem així. Estem tancant una etapa molt important per a les nostres vides i per això és un honor estar així davant de nosaltres, compartint aquest moment tan significatiu i emotiu. En primer lloc, volem donar les gràcies al professorat per ensenyar-nos tant en aquests 2 anys, per tindre molta paciència a nosaltres i per donar-nos suport en tot moment. A més, no sols ens han d'ensenyar contingut curricular, sinó també a no xufrar, a ser empàtics, a conviure, a respirar, en moments més complicats, a veure els conflictes de perspectiva i a recolzar-los, però sobretot a creure en nosaltres mateixos. Segur que quan escolteu integració social us quedeu dubtant i penseu, però i això què és? Però podem estar tranquil·les i tranquils, perquè es va passar el mateix durant el primer mes de curs. Però la integració és molt més que un cicle, molt més que un treball o una branca professional. Integració significa diversitat, estimar, acompanyar, ajudar, empatitzar. Han sigut 2 anys d'un camí d'aprenentatge que ens ha ajudat a aprendre que s'ha de lluitar per superar les barreres de la societat, per tal de millorar la vida de les persones. Quan menys ho penses i més d'acord ho facis, aconseguiràs un canvi indiferentment de la seva grandària i importància. L'objectiu és avançar. També volem mencionar a les nostres companyes i companys. Mireu qui teniu al costat o aquí està al davant i penseu en tots aquells moments que hem viscut. Una mirada, una rialla, un abraç. Encara recordem la primera setmana, on tots eren desconeguts i ara som més que un grup o companyes de professió. Som integradores i sobretot amigues, perquè totes les baralles i diferències que haguem viscut destaqueu aquells moments que verdaderament vos importen i guardeu en el cor aquells records que més feliç vos facin, allò que vos faci somriure sempre i que penseu en aquests 2 anys. També volíem fer una menció a una persona que va arribar més tard per contagiar-nos la seva bondat i alegria, Silvina. Gràcies per acompanyar-nos tan significativament durant el primer curs i per continuar en les nostres vides de segon. Ens has ensenyat el teu cor i la teva estima per davant de tot el contingut i t'has preocupat per nosaltres quasi com una mare. Gràcies per formar part del nostre camí. Sempre estaràs al nostre cor. I què podríem dir de la persona que més ens ha fet rabiar? Aquesta persona ens ha acompanyat també durant tot el camí i encara que no ens ho ha posat massa fàcil, sempre ha donat el 100% d'ell per ajudar-nos. Sisto, no només ens has ensenyat que els serveis de problemes i la metodologia són molt importants per als projectes, també ens has ensenyat a créixer com a persones i a lluitar per allò que necessita. Gràcies per la teva paciència i estima. Les teves xiques i xic de segon d'integració social t'estimem i sempre estaràs al nostre cor, encara que moltes voltes hagis pogut pensar que no. Bé, ara ja s'ha acabat. Avui és l'últim dia que recorrerem les aules, el pati i la resta d'espais. Veurem els nostres profes i a les nostres companyes i companys. Però no tot és trist. Una volta sortim per aquesta porta, serem els professionals que hi volem ser. Tirarem la vista enrere i recordarem aquest institut amb nostàlgia. Veurem els profes i els contarem tot el que hem avançat i tot el que hem aconseguit. Però sobretot veurem a les nostres companyes i companys sent qui volem ser.
bé, jo m'encarregueu en coses, jo... Sí, és el nostre fort aplaudiment per a ells, per a elles. Els acomiadeu del segon cicle formatiu de la Superior d'Integració Social i del seu tutor Cisco. Doncs vinga, a córrer. I ara ja arribem a batxillerat, segon de batxillerat.